fills de mare pianista van enlluernar Barcelona tocant el piano quan només tenien 4 anys. Aquesta història va passar aquí. Estem a l'Avinguda Mare de Déu de Montserrat, del Guinardó, prop del 180, on vivien dos nens prodigi de la música catalana, els germans Corna. Els dos germans Corma, un es deia Carles, que va néixer el 1919, i la Giocasta va néixer el 1923. La història comença quan els pares venen a viure al Guinardó. Ells eren 5 germans i ella era una... als 20 anys era pedagoga de l'escola Montessori, era una gran pianista, havia estudiat teatre amb l'Adrià Gual, o sigui, era una persona molt polifacètica, no? I clar, donat la mare que tenien, els nanos doncs, van aprendre música molt d'hora, molt d'hora. Aquesta és l'escola del Parc del Guinardó, que es va inaugurar cap a l'any 1923-1924. I en Carles Corma, que tenia 4 anys aleshores, va fer un petit concert en la inauguració d'aquesta escola. I que estava, bueno, van acudir totes les autoritats del moment, entre ells l'alcalde de Barcelona, que era en Josep Tranquer. Va ser un dels primers concerts, juntament amb algun que s'havia fet aquí a la parròquia, i suposo que per aquí a prop. Amb el pas dels anys, els germans Cormas van arribar a fer molt famosos a Barcelona, importants, van actuar a les millors sales d'aquí a Barcelona. I el 1930 el mateix Pau Casals els va presentar en el Palau de la Música. El mestre Breton, que era també un músic de l'època molt important, va dir que eren un prodigi, que no eren solament nens prodigi, sinó que eren nens que sabien música, que parlaven de música i que eren, no havien conegut mai criatures amb aquests coneixements que tenien aquests nens. Evidentment, després es van anar fent grans, també van continuar fent els seus concerts, van estar a Londres, van estar a París, van estar a Roma i a d'altres països europeus, fins que va arribar la guerra espanyola, que, lògicament, quan es va acabar la seva mare, se'n va anar a viure a l'Argentina, com molts intel·lectuals de l'època, a Sud-amèrica o a França, però en aquest cas ella se'n va anar a l'Argentina. Els nois devien estar donant concerts i no, fins que no van acabar doncs, aquests concerts no hi van anar. I tots es van ajuntar a l'Argentina. La història dels germans Corma acaba com molts intel·lectuals i músics espanyols que van sortir a l'exili. Acaba a Sud-amèrica i, en el cas d'ell, a la ciutat de Mendoza, dirigint una escola de música. I ell, com a catedràtic de Geòrgia, als Estats Units. Ella va morir molt jove, perquè va morir als 54 anys, i ell no, va tardar una miqueta més a morir. La seva història, com moltes de la gent que va anar a l'exili, ha quedat oblidada, fora d'uns quants veïns de l'època, que han pogut recordar-la i per unes fotografies que es van poder trobar que el seu fill va donar a la Biblioteca de la Catalunya i mitjançant les quals doncs, hem pogut saber qui eren els germans Cormas.